Arriba final d'any, acabem aquest 2025 i tenim unitats d'exposició a preu de liquidació. Ara us les ensenyem. Si aquest any encara no has trobat la teva nova camper, vine a veure la Via 550. Queda una unitat d'exposició a un preu de 58.000 euros, amb 6.000 euros de descompte. Una de les campers curtes, L2, de 5 metres i mig, més versàtils, on hi poden dormir 4 persones i amb una configuració absolutament diferent i singular. Sunlight Cliff segueix sent una de les estrelles i aquesta temporada també ha sigut així. Teniu encara una unitat 640, per tant la més llarga, la més espaiosa i la més còmoda, en estoc a un preu final de 59.000 euros amb tots els impostos. Té 5.000 euros de descompte. Les camper us queden una mica estretes? Cap problema. Teniu autocaravanes compactes, el mateixa llargada que un camper de 5,70 o de 6 metres, però amb molta més amplitud. Tenim l'Acros Car, la 565 DK, una autocaravana compacta, petita i perfecta. Poden dormir-hi 4 persones i circular també, i us queda ara mateix per 62.900 amb 5.000 de descompte. L'Acros 587 LD, llitera elèctrica, lliteres posteriors, maleter, tot en 6 metres per només 62.900 euros. Té 5.000 euros de descompte. La Sunlight Cliff 601 és un dels vehicles més venguts. La utilitzem per lloguer, la compren les famílies. Tenim lliteres posteriors per 4 persones en un vehicle de 6 metres absolutament funcional. Ara mateix tenim una unitat en promoció amb 3.000 euros de descompte que us queda per 63.700, preu final amb impostos tot inclòs. Sunliving V65 SL, una camper de 640 amb una estructura de llits totalment diferent. El llit posterior el tenim molt més avall, ens permet convertir tota la part de darrere en un gran menjador i ens permet inclús col·locar una llitera en aquesta direcció. Per tant, pot ser un vehicle que també es converteixi en un vehicle familiar, amb nevera gran i amb totes les prestacions i acabats de Sunliving. Un vehicle per 63.900 euros preu final, té 3.000 euros de descompte. Les campers amb sostre lavable han entrat amb força. No pareu de demanar-nos informació de vehicles gran volum que també portin sostre lavable. I aquí Sunliving ha tret un dels millors models, la V60 6 metres amb tent top. És un vehicle que ve, en aquest cas, equipat amb motor 165 de Citroën, amb llum de dialet, amb sensors de llum i de pluja, per tant, amb molts extras, i queda per 67.000 euros. Té 4.000 euros de descompte en el preu final. Tots aquests vehicles són ofertes de final de temporada. Són unitats, algunes quilòmetre zero, acabades de matricular, altres vehicles nous sense matricular que han estat d'exposició, que els podeu venir a veure d'aquí fins a final d'any perquè estan a un preu de liquidació. Com veureu, els descomptes que tenen són superiors als del Saló del Caravaning. Per tant, és un gran moment per aprofitar les ofertes. Veniu a Via Central a veure-ho i us ensenyarem tot.